Bueno, bona tarda a tothom. Ja sabem que veniu pel senyor Villoslada, però volem presentar-vos el curs de Ciutadania Digital, que és una història que estem fent ja fa 3 anys i bé, que pensant que és interessant, també ens agradaria després que ens donéssiu la vostra opinió més o menys pel que aneu veient. I bé, totes aquestes coses passen perquè hi ha en Joan Artigas, que és el nostre director general de joventut, i també troba que hi ha alguns camins més innovadors per moure des d'aquí, des de la Direcció General de Joventut. Bones tardes a tots. Pues sí, Najo va dir molt bé. Si realment fem esforços dins les polítiques de joventut, en les tecnologies de la informació i de la comunicació. Som ben conscients de que vivim en una generació on els joves dominen una eina, que és una eina de més de futur, més que els seus progenitors. I això els posiciona amb uns certs avantatges, però també no deixa de tenir un cert perill, perquè no poden tenir aquesta tutoria que moltes vegades s'espera dels seus pares. I per això aquest curs de ciutadania digital, més que res per formar en el tècnic de joventut, en les tecnologies de la informació i de la comunicació i sobretot en les eines d'internet. S'enhorabona en els professors, crec que la tria d'ella els hi pot donar a tots aquests tècnics que fan aquest curs una gran formació de reciclatge i a més també emplea una eina que s'acaba com és esperen que ja se prepara, supos que és de l'any que ve, cada un és totalment diferent. Crec que és molt necessari que tots els tècnics se vagin apuntant dins les possibilitats que evidentment són una miqueta limitades, però com que les tecnologies que s'evolucionen cada dia i els curs també cada dia se queden una miqueta antiquat i per això se va modernitzant. I bé, jo em vam caminar per fer la conferència inaugural i a més també crec que són dues coses importants. Els professors que n'hi ha d'aquí però també n'hi ha de fora, com per exemple els que fan de Remoldo, que és de Jaén i que parla sobretot de creativitat. L'altre dia me fa gràcia sentir un psicòleg infantil que els al·lots s'haurien d'avorrir una miqueta més perquè si s'avorreixen són més creatius. I crec que és una de les coses que també ens hem de plantejar, que els joves tenen tots els minuts comptats i sempre han d'estar enxufats a qualque qüestió, moltes vegades també està bé estar un poc avorrits. I supos que aquest darrer mòbil també en parlarà d'això. Així que, i també, enguany tenim una gran novetat i és que s'ha apuntat molta de gent que no és de la nostra comunitat, sinó que també hi ha gent de fora. I això significa que aquest curs és un dels més innovadors que se puguin fer a Espanya en tècnic de joventut. Així que com heu d'escoltar la conferència bé mateix i en el discurs que vos sigui molt de profit. Bones tardes. Gràcies per haver començat. El títol del curs és una frase que quan l'he publicada avui dient que hi havia el curs he rebut avisos d'un parell de professors d'anglès que me deien que la frase aquesta de all your ways are belong to us no tenia sentit gramatical i és veritat, és una traducció mal feta d'una frase d'un joc que se deia Zero Wing. Bé, el que jo us ensenyaré avui no són les projeccions típiques de PowerPoint perquè quan prepares trobo que el PowerPoint és una simplificació d'una quantitat d'informació que hi ha per internet. Quan te prepares una xerrada el primer que fas és documentar per internet. T'ho vas posant en un paper i després ho condenses tot amb unes diapositives i el que fas és maquillar-ho i tapar una miqueta en realitat tota aquella cosa tan profunda que has trobat per internet. Jo m'estic més a ensenyar directament les fonts, el que he trobat, el lloc on he anat a cercar informació. Més que res per obrir una mica la gana, perquè en comptes de veure una cosa maquillada i que perdeu més temps intentant endevinar quina és la plantilla estàndard del PowerPoint que he empleat i si els colors són adients, si no són adients i demés, i doncs que aneu, que vos obri la gana, que aneu després a les planes web i que cerqueu més informació del que vos explicaré, perquè n'hi ha molta més.
El que emplea és una cosa que se diu Scrapebook, que és una extensió del Firefox que te permet guardar una plana. Pots guardar una plana, la pots capturar i posaria allà subratllats, notes, un caramull de coses. I el que us aniré ensenyant simplement són captures d'aquest Scrapebook, que no sé si després es pot deixar en algun lloc, amb els materials del curs i demés. Si vos instal·lau l'Scrapebook amb el Firefox, que és una extensió que és lliure i gratuïta, podreu recuperar totes aquestes planes, tots els meus subratllats i vosaltres també acabar de llegir, fins i tot cercar quines són les planes web originals. I això serveixi per donar-vos idees per coses que després també vosaltres a casa vostra cerqueu i que pugueu aprofundir una miqueta més. El que anava, la frase aquesta de All your base are belong to us, el que farem avui, que ve d'un joc que un dia el van traduir a internet, una cosa que es diuen memes, que són frases o paraules que se van repetint en els fòrums i que quan algú les escriu més o menys ja sap al que es refereix, forma part d'una cultura de frases fetes que s'han fet a internet. I això era un joc que és japonès. Aquí tenim el joc, el diàleg original en japonès i aquí tenim la traducció que va fer algú del japonès i aquí tenim aquesta frase que algú la va traduir malament. Aquí el que realment s'estava dient era que gràcies a les forces de la Federació su base está totalmente bajo nuestro control. I el que va traduir va posar toda su base nos pertenecen, no? Que és la traducció del All your base are belong to us, que és una traducció terrible. I el que havia de dir és que totes les vostres bases estan davall del nostre control. I aquesta frase s'emplea moltes vegades per dir-li a algú a internet, se va emplear durant molt temps, s'han fet, com podeu veure dalt, s'han fet xapes, s'han fet un caramull de coses, se va emplear per dir a algú que l'havies guanyat, o que tota la seva propietat, o els seus coneixements, de dir-li a algú que l'has derrotat, que ja està derrotat. I avui ho intentarem aplicar al tema de la propietat intel·lectual, perquè el que se li diu propietat intel·lectual avui fa que no s'estiguin dient a tothom constantment que gairebé moltes de les activitats que fem a la xarxa no són nostres. Que tota la nostra cultura i les obres derivades i les coses que fem quan compartim coses a internet i fotografies que agafam i que republicam, coses que fem córrer ens estan dient que no ens pertany. Que tot això que estàs empleant en realitat no pertany a uns autors i estan creant un problema que intentarem avui esbrinar i com ens en sortir-nos. Ahir mateix el Ricardo Galli ho explicava al diari de Mallorca. Deia que no s'oposa al copyright, però quan s'enxerra de propietat intel·lectual és una contradicció en si mateixa, perquè l'intel·lecte mai ha estat propietat de ningú, encara que està bé reconèixer l'autoria. Però tot el que nosaltres fem i tot el que sabem i de més ve de l'intel·lecte d'una altra persona. En el moment en què una cosa ja l'estàs dient, o l'estàs escrivint, la publiques, ja està en els vostres cervells, ja no és propietat meva. És propietat de tots, perquè vosaltres ho podreu millorar, ho podreu canviar. Us recomano que, si podeu, mireu el vídeo, el remix Manifiesto, que corre per internet, el van traduir a TV3, van fer un subtitulat i també l'han doblat una mica, està molt bé el doblatge que han fet i és una mostra d'aquesta cosa que ens està la cultura tal com funciona avui en dia, que a internet les coses corren i que hi ha la cultura del remix, de remesclar, de millorar el que han fet altres. I si deim que això no se pot fer perquè estem empleant propietat intel·lectual d'altres, allò que totes les nostres bases els pertanyen a ells, aquí estem dient que molta de la cultura que s'està fent avui en dia és il·legal. I tot això és una cosa que hauríem de mirar de combatre i avui explicarem, ens donarem arguments per combatre aquestes coses.